Paco, t'has fixat quanta gent que hi ha aquí? Me cago en l'orla. Jo que sí m'hi he fixat, però com vols que hi vegi? Jo si soc cec. Què vols que vegi? No creus que soc no hi veig? Això és per fotre'l, això és per fotre'l. Però jo ja ho sé que és per fotre'l, sempre queda bé. Bueno, no sabem si mos coneixen. Nosaltres som d'allà baix d'aquelles terres d'allà baix, junt al xarco, allò ple de sal. Ple de sal, sabeu el que vull dir, no? Aquella cosa plena de sal. Dispenseu-lo, perquè aquest home s'enrotlla molt. Vol dir que som Quico el Celio, el Noi i el Munt de Ferreries. Jo mateix, No jo mateix. Bueno, nosaltres som per allà baix de Deltebre, Som de Deltebre. Vinguin quan vulguin a Deltebre, vinguin quan vulguin que farem... Bueno, tots no vinguin a l'hora perquè no hi cabrem. Tots no vinguin a l'hora que no hi cabrem. Vinguin que farem un arròs. Farem un arròs bo, un arròs bo. I ficarem una miqueta de pato per donar-li substància, per donar-li cosa fresca, perquè l'arròs i el pato és bo. Espera que no hi veig. Bueno, i abans d'anar a fer l'arròs, podríem anar a la muntanya, que tinc un trosset, a agafar unes quantes olives fargues. Unes quantes, no gaire, unes quantes. Que té gana, només per això. Me cago en l'orba. Esta gent se moren de ganes d'anar a plegar olives. Se moren de ganes. Aquí no han començat el vermà i tu ja els vols anar a fer plegar a olivetes fargues, allà a la muntanyeta. Bueno, s'han de guanyar les garrofes. Sí, dispenseu-lo perquè, pobret, sempre se li va tot per la boca, xerra. Bueno, avui li farem una selecció de jotes, perquè a nosaltres mos agrada dir les coses cantant, dir les veritats cantant. Llavors avui els farem una selecció de jotes que es cantaven i es canten. I es cantaran, sobretot es cantaran. Sobretot es cantaran, Ja ho saben, allà al Deltebre són benvinguts, venguen quan vulguin. Premio! Surt de seguida sin teta, surt de seguida al balcó. Si no vols que faci a trossos les cordes del guitarró, si no vols que faci a trossos les cordes del guitarró. Les nostres jotes los parlen de coses de cada dia, del treball i de la vida, d'amor i geografia i de consells populars. Quina gran filosofia a la jota del gancho del llum, de si no t'apartes del tiro d'amunt, de les allavances i dels malparlats i del no te quiero que Déu pone igual. Tant si fa fred o calor, com si la terra està humida, mos ho emprenem sempre en calma, que tot té la seua mida, i mos agrada cantar-li al més senzill de la vida. I estes coses del folklore alguns les han oblidat, perquè ja no els interessa que es digui la veritat, perquè ja no els interessa que es digui la veritat. Ai, quin sol, saleró, ai, com ballaríem si hi hagués guitarró. Quan te casaràs sabràs lo que és bo, si al casal encertes i a dins venta la sort. Us diuen
que això es cantava, altres que si encara es canta, uns i altres tenen raó, perquè es cantava i es canta, uns i altres tenen raó, perquè es cantava i es canta. El que crida tots l'escolten, no fan cas del que no crida. Tots els que treballen callen, el món és una mentida. Per això crido ben fort, que vull un riu ple de vida. Alza la lenta polletta, non ti caras pollaset, que la senyora de teta se casaran jovenet, se casaran jovenet, se casaran jovenet. Alza la lenta polletta, non ti caras pollaset. El Ebro nace en Reynosa y pasa por el Pilar, y en el sur de Cataluña queremos que llegue al mar y conservar nuestro delta, los musgos y el calamar. No perden lo bon humor i conserven la moral. Ho expliquem en alegria, perquè és lo més natural, que som la sal de la terra i no una terra de sal. Al carrer del mig no hi podem anar, perquè l'altra nit mos van arruixar, mos van arruixar, mos van arruixar. Al carrer del mig no hi podem anar. S'ha cantat moltes vegades les virtuts de la Napeu, pugui escoltar i olorar i mira tot lo que es veu, pugui escoltar i olorar i mira tot lo que es veu. Mira si hay corrido mundo que he estado en los freginales, más de enverge la galera y el más de los barberanes, y en esta tierra he quedado de ustedes enamorado. Hay pistoles, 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 hay pecatis mundis, hay miserinovis, pimentos, pimentos y tomates, la más mala gente son los estudiantes. I si de tan volta pobles algun dia mos perdem, si no saben on trobar-nos, no s'ho pensen ni un moment. Collint olivetes Pargues, a la muntanya estarem. i a vostès que mos escolten, los desitgem lo millor, que es queden plens d'amor i lliures de malalties. Som Quico, Jaume i el noi, i el mut de les ferreries. Ai, quin sol, xaleró, ai, com ballarien si hi hagués guitarra. Quan te casaràs sabràs lo que és bo, si el casal encertes que et dins fet la flor. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de camp, agulles de camp, agulles de ganxo.